Condés, el sumari Manel, començant parlant de motociclisme, en concret dels motociclistes mallorquins. Conta'ns, què hi ha de nou? Ells ja són a Qatar, nosaltres, que érem per aquí, però bé, contarem cosa. El Mundial de Motos ja escalfa motos. A més del campió Lorenzo, enguany tenim dos pilots més, Luis Salom i Joan Perelló. Hem estat amb ells abans que viatjassin cap a Qatar. Porque... Luis Salom ja no serà un novell en la graella de sortida de 125 centímetres cúbics. El 2010 li va servir per descobrir com és un mundial per dins i va ser el millor debutant. Enguany en vol més. Pero bueno, yo creo que mis rivales están bastante fuertes. Va a haber un grupo muy fuerte del décimo al primero y yo creo que va a ser bonito. Tendremos que luchar bastante para poder estar entre los ocho primeros. Salom ha quedat com a únic pilot del seu equip i durant la pretemporada ha estat l'encarregat de posar a punt la moto. Ell n'està satisfet. La moto es la misma que la del año pasado, lo único que estoy solo en el equipo, porque el equipo ha hecho un cambio de jefe y ha decidido que quería que estuviese yo solo y bueno, yo creo que bastante bien. La moto va a funcionar y yo creo que no tendré problemas. Arriba el moment per a Luis Salom de començar la temporada de la confirmació. La primera parada diumenge a Qatar. Soc Joan Perelló i enguany faré el Mundial de 125. Té just 17 anys i a Joan Perelló li ha arribat la gran oportunitat. Disputarà una temporada sencera al Mundial. Basta sentir-lo per comprovar que desprèn il·lusió pel món que descobrirà. Molta il·lusió, perquè és un país molt... Bé, molt no ho sé, no el conec, però no sé, té moltes ganes d'anar-hi. Pel jove pilot mallorquí, les coses no seran gens fàcils l'any del debut. Que sa moto és mia! Justament, la seva moto és el primer que haurà de dominar. El darrer entrenament varen a ser Jerez i la veritat és que no varen anar molt bé, perquè amb aquesta moto encara no la tinc molt per mà. És completament diferent de la que he duit fins ara i... M'ho costa un poquet, he de fer encara més quilòmetres. Joan Perelló té clar en què s'ha de convertir en tots aquests mesos, en una esponja. No m'he marcat cap objectiu, sinó l'únic que vull és aprendre tot el que pugui, en plan esponja, per absorbir tot el que m'ho puguin mostrar els altres pilots. I res, a divertir-me molt i a aprendre-me tots els circuits del Mundial. Amb el somriure per bandera, Joan Perelló afronta l'any que complirà el somni de la seva vida.